Què és el més picant que t'has portat mai a la boca? Un xile, pebre, una dent d'all? El que segur que no ha estat és wasabi, perquè el wasabi que has menjat en els restaurants japonesos no és wasabi. Em sap greu, però t'han enganyat. És pasta de rave! T'ho expliquem al Radical Lliure. El picant és, segons la primera accepció del Gran Diccionari de la Llengua Catalana, que pica la llengua. Ai, la mare del Tano! Si hi ha quelcom que sabem les persones a les que ens agrada el picant, és que el picant pica i repica. Pica a l'entrar i pica al sortir. Per tant, no pot ser una cosa que només afecti a la llengua, com deia el diccionari. I és que el picant és un dolor. Es tracta d'una abrasió que sentim degut als nociceptors, els receptors del dolor que responen a estímuls de pressió, de temperatura i d'abrasió química, com la que provoquen les molècules que produeixen els aliments picants. De nociceptors en tens per tot el cos, però es concentren especialment a la llengua, al paladar, les fosses nasals i les mucoses en general, a l'anus i als òrgans genitals. Si no em creus, refrega i m'ho expliques als comentaris. Són diverses les molècules presents en els aliments picants i a mi m'agrada organitzar-les en dos grups. La dels aliments que el picant se't queda enganxat a la llengua i la dels aliments que el picant et puja fins al cap damunt del nas. El per què els aliments piquen d'una manera o d'una altra radica en l'estructura química de les molècules que exciten els teus nociceptors. El picant que s'enganxa a la boca és el dels xiles i el pebre, que et comença a cremar la llengua com si fossin allò les flames de l'infern i per més que beguis aigua, allò no se'n va. El picant dels xiles el produeix la capsaïcina. Hi ha alguns xiles que tenen una gran concentració de capsaïcina, com per exemple el Carolina Reaper. I en canvi hi ha altres xiles que alguns tenen capsaïcina i alguns no, com els pebrots del Padró. En canvi, el picant del pebre el produeix la piperina. I si compares l'estructura química de les dues molècules, veuràs que tenen certa similitud. Ambdues tenen una zona hidrofòbica, és a dir, que no els hi agrada l'aigua. Què significa? Que cap de les dues molècules es dissol bé amb aigua. Per això, quan tens el picor a la llengua i beus aigua, el picor es queda, perquè aquestes molècules no són arrossegades per l'aigua. En realitat, els extractes de capsaïcina són un oli. Per tant, si vols retirar aquesta cremor de la boca, el que has de prendre és alguna cosa que sigui oliosa, que sigui greixosa. Et pots amorrar, per exemple, el setrill de l'oli d'oliva o pots fer unes gàrgares de llet. Això sí, llet sencera, que si no, no et servirà de res. El segon grup del que hem parlat és aquest picant que et comença a la llengua, però que ràpidament viatja per les vies respiratòries com un incendi forestal que t'arriba al nas i et vols arrencar els ulls i la vida. Aquest és el picant típic dels alls, les cebes i el wasabi. Per al cas d'alls i cebes, la molècula que el produeix és l'alicina, mentre que per al wasabi és l'alil isocianat. Una altra vegada, si compares aquestes dues molècules, veuràs que estructuralment són molt similars i, a més, tenen una propietat molt interessant, i és que són volàtils. Per això, quan arriben a la teva llengua, són capaces de passar l'aire, viatjar per totes les fosses nasals i provocar-te aquesta picantor tan característica. El wasabi s'extreu de l'arrel de la wasabi japonica, una planta bastant complicada de cultivar. Això provoca que el wasabi autèntic sigui molt difícil de produir i molt car. Però com que la natura és meravellosa, hi ha una altra planta que també produeix alil isocianat, la molècula que produeix el picant característic del wasabi, en les seves arrels. És el rave de cavall! Per tant, aquesta cosa verda i picant que et posen en els restaurants japonesos normalment és triturat d'arrel de rave de cavall amb una miqueta de colorant verd. Però a veure, que si et serveix de consol, químicament parlant, és pràcticament el mateix que el wasabi autèntic. Sigui com sigui, si t'agrada el picant, ves amb cura, perquè potser estàs gaudint molt mentre que entra, però recorda que tot el que entra surt.